més fortes, més destacades. La pintura de Martí Alsina podríem dir que és com un pacient d'uns 140 anys que va entrar malferida i amb uns signes vitals mínims. Fruit d'una tasca coordinada pel MNAC i el Centre de Restauració, ara estem intentant reanimar la pintura i esperem que quan surti d'aquí hagi recuperat al màxim els seus signes vitals. Aquests estrips considerables, que ja dic que travessaven la tela i que encara es poden veure, s'han intervingut localment en microcirurgia. Es reforçaran aquests estrips i aquesta microcirurgia amb uns fils o uns ponts a manera de grapes perquè quedi ben consolidada la tela.